l'Estia Menorca i el Ple Sant Antoni es tornen a veure les cares. Intentar disfrutar d'un partit que crec que és bonic, veure dos equips balears a bon nivell i per nosaltres rebre un equip així a Sant Antoni i a Eivissa és sempre un plaer. Els de Javi Zamora volen demostrar per què comanden a l'Alep Plata amb mà de ferro, després de 6 victòries consecutives. Sabem que és un partit molt important, no? Perquè és un rival directe a la classificació i sabem que una victòria donaríem un cop a la taula. El Sant Antoni ha guanyat els 3 darrers partits i sap què ha de fer per frenar l'Estia. Evident que ells tenen un jugador molt determinant, que és l'Edwin Jackson, per on passen pràcticament la majoria dels punts de l'equip i dels tirs. Intentar que ell anoti amb els percentatges més baixos possibles. A Menorca també han agafat la matrícula al Sant Antoni. Un equip que li agrada molt córrer, jugar amb joc trencat, no? Que es sent més còmode amb això, accelerant els partits i buscant cistelles fàcils. I nosaltres ho sabem i intentarem donar-li la volta a això. Demà, a partir de les 8, el líder s'examina contra el segon classificat.